Jo tenia un conill roig i ma mare no ho sabia. Li fotia algun calvat per veure si xillaria. Per veure si xillaria. Jo tenia un conill roig. A carrera, no! Hola, soc Pep Botifarra i vos convide la nit de l'1 de novembre al 2, que és la nit d'ànimes, a la Casa Juesa. És una casa que estem restaurant, és de data del segle XIII al segle XIV i m'agradaria que vinguéreu, que cal dir que estarem en família. No sé si sabreu que en la nit d'ànimes contàvem moltes històries i moltes coses, perquè això cal dir que s'ha perdut. Nosaltres estem per recuperar-ho. Torno a repetir, serà poqueta gent, poquets però bons. I allí encendrem la llar, contarem coses, jo vos contaré les coses que m'he contat ma abuela, a lo millor ve gent major, i després n'hi haurà música, per supost. On va la corda, va el poal. I jo crec que mos ho passarem prou bé. No tardeu a vindre.